El president de la Generalitat, José Montilla, s'ha desplaçat avui al Centre d'Informació Viària de Catalunya per conèixer de primera mà el dispositiu especial desplegat per l'operació Retorn de les vacances d'estiu. Des d'allà ha fet una crida a la prudència i a la seguretat. Durant els propers 3 dies, el Servei Català de Trànsit, en col·laboració amb la Policia Catalana, ha activat un dispositiu especial per vetllar per la seguretat a les carreteres catalanes. Uns 1.100 Mossos d'Esquadra, 2 helicòpters, un avió i 14 equips de senyalització treballaran per garantir un retorn segur. A més, es faran 800 controls de trànsit, alcoholèmia, drogues, casc, cinturó de seguretat, transport i velocitat. És una operació important en un estiu que afortunadament ha estat positiu des del punt de vista del trànsit, especialment pel que fa referència als accidents mortals, amb una reducció molt important d'un 33% dels accidents mortals, que penso que és molt important. I per tant, en aquest sentit, doncs cal, com no, fer una crida a les persones que acaben les seves vacances i que es desplaçaran fins als seus domicilis perquè extremin les mesures de prudència i de seguretat. Tot i que s'espera una tornada esglaonada, es calcula que uns 250.000 vehicles arribin a l'àrea metropolitana de Barcelona el diumenge a la tarda. Aquest es preveu el moment més conflictiu del cap de setmana, especialment a l'autopista AP7, que serà la via amb més intensitat de circulació.